Hola, Reis i les Vianets. Hola. Hola. I els monos. Menta cap aquí, que te dona el sol i no se te veu. Se me dona el sol. Estem aquí, a la muntanya. Reunits. De la Heidi. Una subida que t'acorre. Ja veus, mira, tot això hem pujat, ho veus? Tot això? Mira. I m'he deixat jo fins al tanga. Quina, tot això. Creus el moro, creus el moro. Ja no us moros, allà? Tot el moro. Volen violar? Però nosaltres no volem, eh? No. No? Jo que ara soc verge, vale? Nostres ombres? Digues hola, Inoa. Hola. Hola. Dits. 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 Ah, en segona. On estan els moros? Molts agravaros, va, corre. No, tia, que ens van a tirar con la càmera i ens van a dir, tu què? Everybody rock them. Bring it to your happy. Mireu quines vistes, això és l'autèntica Costa Brava, tios. És l'autèntica, la única, la impresentable. Ah, ma madrina! Lol? No, del rec, tio, el rec tot estava. Mira, prima, mira, prima. Què? Yeah, prima. Mira mi casa. Sí, home. No es veu des d'aquí la casa del Casper, tio? A ver. Casper, bo. Casper, no Casper. La luz. Mira un cop d'on. Ah, no. Capaz de tocarlo, ¿sabes? Spiderman. ¿Dónde está? A ver. Nena, no me violes, ¿eh? No. ¿No es aquella? Sí, mírala, es esa. Es esa. Party, no, no. Tan, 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 es esa tan, casa tan, del tan. Casper Boo. Apaga la luz. Volvió a darlo a visitar, ya sabeu. ¿Cómo es el educador precoz? Bueno, ya da igual. Ya no me recuerdo, pero sí que sé cuál dices. Qué triunfo. Bueno. Ens despedim. Adéu, nois. Adéu, nois. Fins demà.